Jaume Clotet i Fabrés. Va néixer el 24 de juliol de 1822 a Manresa, al Bages, Barcelona, i va morir el 4 de febrer de 1898 a Barcelona. Va realitzar els 3 primers anys d'estudis amb els jesuïtes a la seva ciutat natal. Posteriorment va partir a Barcelona per estudiar retòrica i filosofia a l'Institut de Segon Ensenyament de la Universitat de la mateixa ciutat. Als 17 anys va ingressar al Seminari barceloní, on va cursar estudis eclesiàstics, que va acabar a Vic. Aviat va ser nomenat vicari de Castellfollit del Boix, al Bages, i el 1847 ecònom de Santa Maria de Civit. Clotet es va dedicar a la catequesi i l'atenció pastoral de persones sordes. El 1850, arran d'una obligada convalescència per una operació de genoll a Barcelona, Jaume Clotet va aprofitar el temps de repòs per aprendre els signes bàsics gràcies a les lliçons que va rebre d'un sacerdot de l'oratori de Sant Felip Neri. Fruit també dels seus bons dots com a observador, Clotet es va fixar bé en com signaven les persones sordes. Tot això va fer possible que es convertís en una instrucció de nens sords per ensenyar-los catequesi i que escrivís les primeres obres pedagògiques de Catalunya en què s'estudiaven els signes de les persones sordes. Va escriure uns consells per entendre i fer-se entendre amb signes, 1866, i el Catecismo de los Mudos, 1870. No va ser sinó el 1890 quan, després de refondre i ampliar els opuscles anteriors, va fer estampar El Catequista del Sordomudo Ignorante, la tercera part del qual conté un vocabulari castellà proto-LSC amb més de 300 entrades. El 1885, estant molt malalt i gairebé cec, va ser destinat a la Casa Missió de Gràcia, Barcelona, on va morir. El 1960 les seves restes van ser traslladades des del cementiri del Poblenou a l'Església de l'Immaculat Cor de Maria de Barcelona. I el seu procés de beatificació es va iniciar a Barcelona i Vic el 10 d'abril de 1964. Finalment, el 13 de maig de 1989, Joan Pau II el va proclamar venerable.